corazón, mi corazón. Te lo dije bien clarito. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son? Mi corazón. Ara estic fent segon de batxiller i els estudis no me deixen temps per res més. I normalment quan arribo del col·legi me poso a fer els deures, a netejar la meva casa perquè els meus pares no la poden fer net i el temps que puc connectar-me amb els amics és els divendres i el cap de setmana perquè no me deixen. I qualcun cap de setmana, quan no tinc examen, pues no, surt de festa i me lo passo molt bé amb els amics. Llegó el cocodrilo y super chango, toda la vaina de Maracaibo. L'any que ve m'agradaria seguir la carrera de direcció internacional en la UIP, perquè és una carrera que no me demana mitja, estic més pressionada i a més és una carrera molt pràctica, una carrera molt accessible per tothom. Bé, accessible. Tinc que demanar un préstec de 4.000 euros per any i no és molt fàcil que diguem, però bé. Està bé, la carrera, els meus pares me donen suport, bé, m'agradaria l'any que ve tenir almenys primer de carrera, acabat, i aprovat, òbviament. D'aquí 30 anys, imaginem que hauré acabat la carrera, que estaré treballant a un hotel. M'agradaria molt que fossin fora d'Espanya, m'agradaria igual el país, m'agradaria conèixer la cultura i, si pot ser, guanyar tot bé, suficient per tenir un parc de fills, totes hores, sense fermar-me ningú, perquè soc una noia molt independent i no vull que ningú pugui dir que em mentís. Mentides, són mentides, diuen que tots som iguals davant la llei. Mentides, són mentides, diuen que tots sou iguals per la llei. Mentides, són mentides, sí, i diuen que al meu barri hi ha ciutadans. Mentides, són mentides, som ciutadans, som mentides. Diuen que som ciutadans, que tots som importants, que compten amb nosaltres, que no només som votants, que no som pas estranys desconeguts. Actualment soc segon de batxiller i entre setmana, els de matí he d'anar a l'institut i els hores baixes normalment no se pot estudiar, sempre i quan no tenc entrenament de futbol per espallar-me un poc, fins que arriba el divendres hora baixa que és l'hora de divertir-se. Queda amb els amics, anem a comprar botellons, després anem a sopar cadascun a casa seva o segons el cap de setmana anem a sopar a algun lloc, tots junts, i posteriorment anem a fer botellón marítim, sempre que no hi hagi un concert alternatiu, ja que tenim preferència per aquest ambient. Diuen que tots som iguals davant la llei. Mentides, són mentides.
Ara mateix la principal preocupació és acabar el segon de batxiller, ja que una de les meves aspiracions és estudiar ciències ambientals. És una carrera que no es pot cursar a la UIC, per la qual cosa me'n tindré que anar fora. La meva aspiració és anar a Barcelona, ja que hi té la majoria d'amics, però les notes de tall són molt altes i potser tindré que anar a Girona, encara que no me sabrà greu, ja que és una ciutat molt bonica. En aquesta ciutat presó no hi ha ningú que respiri. Millor serà que oblidi i que marxi a l'exili. Mira, mira, em faig de la tinta un refuig. Als 30 anys esperava finalitzar la carrera i dedicar-me un parell d'anys a mi mateix i complir les meves il·lusions, en especial la de viatjar arreu del món, que és una de les meves principals il·lusions, i en especial Egipte seria un dels llocs que primer m'agradaria visitar. Després ja m'ocuparia de fer feina i altres coses. Bonito, todo me parece bonito. Bonita mañana, bonito. Com estic a segon de batxillerat, primer de tot faig els deures de cada dia, un mínim d'una hora per estudiar, i també m'agrada anar al gimnàs, anar a patinar, passejar per la platja a l'hivern. M'agrada córrer pels marítims els diumenges i, com tothom, els divendres anar als marítims, a Braxas, Level, Titos i bé, passar-ho bé. Després d'aquest curs de segon de batxillerat en l'Institut de Joan Alcover, m'aniré a Navarra a estudiar Publicitat i Relacions Públiques. Me'n vaig allà perquè és una de les millors universitats on puc estudiar aquesta carrera i em dona l'oportunitat per posar un poc de creativitat a la publicitat. I bé, tampoc em demanen una mitja massa alta, així que no estic massa pressionada per la nota. Als 30 anys em vaig treballant en una revista de moda, o una revista de moda més o menys important, representant d'aquesta revista en els hotels i congressos i viatjar molt per tots els països amb aquest objectiu. I també m'agradaria estar casada ja, si tinc un poc de sort, i amb 5 fills o 4 fills i som molt feliços. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu.